Avui dia de pluja aquest llibre no m'ha agradat molt. Es titula A Day with Baby. Va del bebè i la seva mare i el seu germà que li diuen una mica el que a vida hauria de passar. Que van de que la seva mare li diu al seu germà gran que jugui amb el bebè i llavors li comença a explicar contes i li diu que el gat és de color blanc i l'ànec és de color que és de color groc. I després ho han canviat una mica, que han barrejat el color i això, adeu.